Tinc gana, molta gana, nois. Porto una setmana sense sortir del meu cau i mireu, estic superprima. No pot ser això, si continua així em posaré malalta. La veritat és que no sé com fer-ho per tindre una mica de menjar. Però segur que no hi ha res impossible. Ja ho tinc, em sembla que l'Anna em podrà ajudar. Anem a veure si la localitzo. Hola, Anne. Hola, no, què et passa? Doncs mira, és que tinc moltíssima gana. Tinc una idea. No sé si serà molt segura, però encara conserves aquell programa que ens va deixar l'Eric? Sí, encara el tinc, per què? Sí, encara que ens digués que era un prototip, podria provar enviar-te algun aliment a veure si t'arriba. No sé si funcionarà, però podem provar-ho. Doncs espera, que vaig a buscar alguna de fruita. Vale, estupendo. Ei, ja de pas, porta'm una mica de pernil, no? Només fruita. Encara em quedaré més prima jo. Per favor. Bueno. Mira, aquí ho tinc. Doncs a veure com es feia. A veure... Era, obrim l'escàner... Sí? Posem el menjar... Sí? Tot a punt, no? Sí, Doncs ho a poso punt, en marxa. vinga. Que t'han arribat bé? Mandarines? Només? Només mandarines? Però si t'havia passat més fruita, jo. Doncs només hi ha mandarines. Què fem, ara? No paren de sortir-ne. Ajuda'm. Doncs ara l'intento localitzar. Si cas et torno a trucar de seguida. Fins ara. Vale, fins ara, ne? DJ Whiteout, drop that. Show me your teeth.